Els alumnes de 5è han observat la coberta d'un llibre misteriós i han deixat volar la imaginació. A partir dels personatges, el lloc, les accions i elements com una caixa, un ou i una tortuga, han creat un nou títol i una història diferent. Una activitat per estimular la creativitat i l'expressió escrita. El Joanet i els animals. Vet aquí una vegada un nen que es deia Joanet. Al Joanet li encantaven els animals. I sabeu què? El seu pare treballava en un zoològic. Un dia el pare del Joanet li va dir: «Joanet, voldries demà anar al meu treball?» El Joanet li va respondre: «Sí, pare, voldria anar». El pare li va dir que anirien demà. A l'endemà, el Joanet es va aixecar molt emocionat, perquè per fi aniria al treball del seu pare. De repent, el pare li va dir: «Joanet, ja estàs? Puja al cotxe». I el Joanet li va respondre: Pare, ja estic, sí, ja vaig». De camí cap al treball del seu pare, el Joanet s'estava imaginant tot el que veuria al zoo. Quan va arribar, el Joanet va començar a veure tots els animals que estaven en diferents habitacions. D'anar tan ràpid es va topar amb els Animalation, un grup superfamós al zoo que al Joanet li encantava, que estava format per dos nenes i un nen, la Maria, el Carlos i la Sofia. La Maria era una nena que domava els animals i els muntava, però no a tots. El Carlos és un nen que troba una cura per qualsevol malaltia. I per últim, la Sofia. Ella sempre organitza el grup que em sembla que és el treball i les coses importants. Ells estaven a punt de ficar un cartell que deia que havien vingut més animals i necessitaven algú més al grup. Aquell va ser el millor moment de la vida del Joanet. La Maria li va preguntar «Com et dius? Ets nou?» El Joanet va respondre «Em dic Joanet i sí, sóc nou». El grup li va dir el que farien i li van preguntar si volia participar el Joanet. Immediatament va dir que sí. El Carlos va dir que ho farien demà passat i que hi haurien 3 proves. En aquells dies el Joanet es va entrenar perquè ningú el guanyés. El dia de les proves. Després de fer-li les proves a una nena, van cridar al Joanet perquè fes la prova número 1. El Joanet estava nerviós, però sabia que ho podia fer. La primera prova consistia en poder muntar un cavall, un elefant i una girafa. Va sortir i estava content perquè ho havia fet molt bé. A la segona prova havia d'agafar la cura correcta. Es va fixar bé en cada una i just va agafar la correcta. Per últim, havia d'organitzar totes les eines que hi havia sobre una taula, però en 2 minuts. Bé, el Joanet es va prendre tot en sèrio, però sabia que estava preparat. Ell es va sorprendre perquè no sabia que hi hauria una cosa així, però estava segur d'ell mateix. Al final de les proves, el Joanet va sortir guanyador.
I allò va ser perquè el Joanet havia entrenat i s'havia esforçat per fer aquelles proves bé i sense cap dificultat. Pots trobar més contes al canal podcast de l'Escola Andorrana de la Massana. Anima't a llegir, vine a la biblioteca.